Gairebé 8 de cada 10 joves participants en el programa Suma't han aconseguit feina. Aquesta és la principal conclusió presentada en l'acte de cloenda d'aquest projecte celebrat a Can Cisteró. Suma't, una iniciativa de la Generalitat de Catalunya gestionada per l'empresa municipal Gran Impuls, s'ha dirigit a joves d'entre 18 i 25 anys en situació d'atur i sense estudis previs finalitzats. L'exposició dels resultats ha anat a càrrec de l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, Núria Parlon, que ha destacat l'esforç de l'Ajuntament i de les empreses colomenques per combatre l'atur. M'agradaria destacar, a part de la bona notícia de que tants joves s'hagin pogut ocupar, la clara implicació dels emprenedors, dels comerciants i dels empresaris de Santa Coloma de Gramenet, en tant que de les 56 contractacions que s'han portat a terme en el marc del programa Suma't, 42 les han portat a terme els empresaris de la nostra ciutat. El tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Ocupació i president de Gran Impuls, Carles Combarros, ha assegurat que els bons resultats del programa Suma't són fruit de la col·laboració de totes les parts implicades. Aquí el que hem de parlar és més de sinergies. Sinergies vol dir, per una banda, les empreses, per altra banda, els joves i la seva implicació també personal, les famílies que donaven aquest suport a aquests joves i Gran Impuls a l'Ajuntament de Santa Coloma posant a la disposició tant d'empreses com de treballadors com de joves les eines necessàries per l'èxit d'aquest programa. Núria Parlon també ha confirmat que en breu es posarà en marxa una nova convocatòria de plans d'ocupació per als ciutadans i ciutadanes de Santa Coloma en situació d'atur.